I jo, com que això necessita estona, com us he dit abans, això necessita molta estona i millor que primer estudieu o feu els deures o el que necessiteu i després feu l'slime. I jo, com que he vist que tenia purpurina per casa, he ficat purpurina i ara ho barrejaré i a veure com queda. Si em queda bé o malament. I mentre remeno, també a mi m'ha quedat així de gran perquè un altre dia ja em vaig fer per si de proves em sortia i vaig veure que em va sortir i avui us ho he volgut ensenyar per saber com fer slime. I així és com queda, si fiques molta espuma d'afaitar i molta cola i tot el que tinguis, així és com queda. De vegades fa pets això perquè de vegades queda així, amb pets. Mira aquesta bombolla, peten de vegades. I ara anem... I jo us recordo que he fet servir la cola, que és aquest tipus de cola, és igual quin tipus sigui, un sabó que és igual quin tipus sigui, però que no sigui sin lejía, que sigui sin lejía, i espuma d'afaitar aquesta que m'ha valgut del xinos €1, que és poc, i està fet per aquestes coses. I vosaltres, jo he remenat amb aquesta pala, que podeu fer servir una altra, és igual, cullera plàstic o el que sigui. I també el tàper, sobretot, perquè si no us embrutareu molt. I jo és així, és com queda slime. Adeu, fins la pròxima.